Hola, què tal? Estem començant la setmana amb un dilluns bastant tranquil, a excepció de la costa catalana, la costa central catalana i la costa brava, amb aquests núvols que de moment estan afectant a primeres hores del matí. El que estem tenint ja és una petita entrada de bossa d'aire calent, una dorsal africana que s'està aproximant des del Sàhara. Podem veure aquí les imatges com aquí en Europa ja comença a desplaçar-se aquest aire fred que hem tingut aquests dies, benevolents, però ara ja ens començarà a entrar aquesta bossa d'aire més càlid saharià que ens portarà temperatures elevades tant dimecres com dijous. Unes temperatures màximes, com veiem aquí, que mica en mica aniran augmentant i s'espera que aquest dimecres i dijous a la depressió central catalana s'arribin als 37 o 38 graus. A la costa tornarem a tenir valors entre 30 i 31 graus amb aquesta sensació de safugor. En canvi, les mínimes també ho podem veure aquí, que aniran augmentant, tornen les nits tropicals, fins i tot alguna nit equatorial superior als 25 graus de mínima a la costa central catalana. I a l'interior sí que és veritat que les temperatures seran una mica més agradables, però també déu-n'hi-do quines nits tindrem. Amb uns núvols que de moment no acaben de fer net. De moment, sobretot el dijous, esperarem que els núvols siguin més protagonistes. De moment, el dimarts i dimecres tindrem molta solana, tindrem molt de sol a tot el territori i únicament alguns núvols al Camp de Tarragona, també a les Terres de l'Ebre i també a la zona del Pirineu català. I per acabar, podem veure aquí també aquestes imatges del vent, en el que veiem que ja la tramuntana està desapareixent i entrarà vent de component sud. Aquest vent, que ens acompanyarà els pròxims dies, portarà molta humitat a la costa i això farà que la safugor sigui bastant forta, sobretot a les ciutats de costa. Les temperatures, ja hem dit, que com a molt seran de 28, 29, fins i tot 30 graus, però aquesta sensació de safugor farà que la sensació tèrmica sigui superior als 35 graus. Acabem ensenyant les vostres fotografies.